Hòstia, Jordi, què tal? Molt bé. Ah, ja la veig. L'important també deve estar nominat. Això una salut dels pares. Que te'l vas treure ja. Bueno, vale? vinga, hi ha nervis o què? És que si no es veu... El Josep Palau. I a més, doncs, penso que l'esperit amb què s'ha fet és bonic, per part nostra. Bones, Maurici, què tal? Deixa'm anar. Nou, és el de nou, el seu i el que vas fundant. Alba! La culla, exacte. Concretament, formen part del jurat els senyors Tom Perarnau, Vicenç Comas, Albert Esquiarte, Bartomeu Vidal, Francesc de Puig, Javier Cifuentes, Joan Antoni Lozano Chano, Josep Ampez i Xavier Prunés. Per a l'entrega del primer bloc de guardons demanem la presència damunt de l'escenari de l'il·lustríssim senyor Valentí Junyent, en aquests moments alcalde en funcions de Manresa i alhora regidor d'Esports, i els següents membres del jurat, el doctor Albert Esquiarte, el senyor Bartomeu Vidal, el senyor Joan Antoni Lozano Chano i el senyor Josep Ampez. Quants petons aquesta nit, no estava preparada per això. Encetem, doncs, poseu-vos així cap al mig. No us amagueu, que us vegin bé. 2006-2007 fins a l'actualitat. Lliure el premi al senyor Josep Ampez, com a president de la Funció d'Esportiva del Bages i membre del jurat qualificador de l'any de l'Esportiva. José Antonio cal destacar especialment la seva feina de promoció d'activitats esportives pels nois i noies de la seva escola, que és un centre educatiu amb una problemàtica socioeconòmica important. Alhora, ha fet extensiva aquesta tasca a l'entorn geogràfic més immediat de l'escola, com són el barri antic i Vic Remei. Quan l'equip encara jugava al vell camp del Pujolet, a principi dels anys 80. Durant més de 2 dècades, del 87 fins al 2008, va ser el delegat del primer equip del Manresa de futbol, tasca que ha compaginat durant diverses etapes amb responsabilitats en la junta directiva. Pel que fa al senyor Vicent Llobet, enguany celebra 50 anys que fa d'entrenador del bàsquet. Sense cap mena de dubte, es tracta d'una persona que ha dedicat tota la seva vida a l'esport de la cistella, passant per diferents entitats de Manresa i comarca. Seguim amb el Premi Associació Esportiva La Salle a la millor entitat esportiva per a aquelles entitats esportives locals que han assolit una tasca més destacada en el decurs de la temporada.
Els escacs Catalonia Club. En futbol, el Club Esportiu Minorisa, Sagrada Font i el Club Gimnàstic de Manresa. Escola Gimnàstica del Bages, a Giva, amb gimnàstica artística masculina i femenina i trampolí. El Club de Judo Esport 7. I per últim, el Voli 6 Manresa de voleibol. I l'entitat guanyadora d'aquesta edició és la Giva. Entitat instauradora de la nit de l'esportista de Manresa. Recull el premi el senyor Xavier Casimiro, director tècnic i entrenador de la Giva. L'Escola Gimnàstica del Bages podem destacar una base formada per més de 400 nens i nenes per la recuperació de la mítica pujada en costa del pont de Vilomara i especialment per un esdeveniment singular com és la Rider Wheel, que consisteix en un repte motociclista no competitiu en què els pilots han d'acabar fent 1.000 quilòmetres arreu de Catalunya. Premi al millor directiu esportiu, en reconeixement a la tasca eficaç i continuada d'un directiu de l'esport. Posar les seves respectives entitats. En Didac liderant el Voli 6 Manresa, que any rere any va creixent, tant pel que fa als equips de competició com als equips de lleure, així com a l'organització del torneig de vòlei platja a la plaça Major de la ciutat, que enguany celebrarà la 9a edició. La Lluïsa, de professió infermera, vinculada al club des de l'any 2000, participa activament en la junta directiva com a secretària en el període 2011. I actualment dèiem, n'és la vicepresidenta de l'entitat, que més és la germana del meu veí de dalt. I del meu. Clar, del seu també. A més, enguany, i de forma excepcional, el jurat ha cregut oportú de cedir la paraula als guardonats. Això sí, els hi demanem brevetat. En primer lloc, el Premi Especial del Jurat, Josep Vila i Valldaura, d'aquesta edició de la nit de l'esportista, és per Josep Vives i Portell. Lliura el guardó l'alcalde i regidor d'Esports, Valentí Junyent. La distinció especial per al president executiu de la Bruixa d'Or en reconeixement a la gestió de 13 anys del bàsquet Manresa. Aquest estiu tanca la seva etapa al davant de l'entitat, sempre complicada per les dificultats econòmiques, havent aconseguit la permanència esportiva en la Lliga Entesa. Confessa que ha estat una experiència fantàstica, tot i que ha estat una feina que l'ha absorbit molt i que és ben cert que crema moltíssim, segons ell mateix ha dit en més d'una ocasió. Però malgrat tot, no se'n penedeix d'haver acceptat la proposta que li van fer Jordi Soler i Josep Santa Susana el 2002. Bé, bona nit a tothom, moltes gràcies. Gràcies profundes a tots els que esteu aquí, els membres del jurat, alcalde de l'Ajuntament de Manresa, les institucions en general, secretari general de l'Esport de la Generalitat. De veritat que és un moment molt emocionant perquè m'agradaria aquest guardó, si fos possible, poder-lo esmicolar ara mateix i esbocinar-lo en milers de fragments. Perquè tot el que hem pogut fer nosaltres durant anys que pugui fer molta altra gent i el que molta gent havia fet abans no és gràcies a un president, a un gerent o a una estrella que hi ha a la pista. És gràcies a un sentiment compartit per moltes persones que són inassequibles al desànim. Jo crec que l'èxit de tot plegat al final del bàsquet Manresa, d'aquesta anomalia extraordinària que per molts anys puguem mantenir aquí, rau justament en un binomi, en el mai ens rendim, res és impossible. És el gran binomi del món de l'esport, és una lliçó de vida, però probablement també una lliçó per la nostra comunitat. Per l'esport particularment, però també per nosaltres, per aquesta ciutat, per aquest país i per aquesta comarca. No ens rendim, res és impossible. Nosaltres tenim fe i fins i tot en moments de gran solitud, perquè hem tingut moments de gran solitud i segur que vosaltres també, les vostres entitats a vegades els viviu, però segur que en aquests moments, si us agafeu aquest binomi, segur que les coses sortiran. De la mateixa manera que fa 50 anys uns quants visionaris van tenir el somni de dir que Manresa, malgrat tot, tindria un equip de primer nivell de la Lliga ACB en la segona millor lliga del món. Doncs bé, avui això és realitat i tossudament real, perquè és real avui, en aquest present, però sobretot en el futur. Moltíssimes gràcies a tot cor. Aquesta categoria es va crear ja fa uns anys per poder distingir esportistes de la comarca que no complien els requisits per ser premiats des de la nostra nit, ser manresà o manresana o bé estar vinculat a una entitat manresana. Alguns dels premiats d'altres edicions han estat Carles Checa, l'atleta navarclina Rosa Morató, el desaparegut i olímpic Andreu Vivó o fins i tot Pep Guardiola. El guanyador del premi en aquesta edició és el sallentí Josep Claret i Ciuró. Lliura el premi al doctor Albert
Josep Claret, entre d'altres mèrits esportius, va ser campió i rècordman d'Espanya absolut de 100 i 200 metres papallona als anys 61, 62 i 63. Primer finalista espanyol en uns campionats d'Europa absoluts, 200 papallona, Leipzig, 1962. També va ser entrenador en la millor etapa de resultats del desaparegut Club Natació Manresa. També va seure ja, vale? Vinga, hi ha nervis o què? Què tal? Molt bé. Ah, ja la veig. L'important també és haver estat nominat. Això ho va saber dels pares.